Com està la professora d'història? Bé, vaig demanar unes fotocòpies. La del sala profe va molt lenta. Podríem dinar junts avui? No em va bé, un altre dia, si vols. Llàstima, venia de gust. Ui, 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 Marlí, no, eh? No, no, que no vull que et pensis el que no és. Que folléssim ahir no vol dir res. Ah, no? No. A veure, que jo ja sé que tinc una entrada una mica forta. Però és que jo, quan noto tensió sexual, l'he de resoldre. I ahir ja la vam resoldre, no? Ha passat a la història. Marlí, que no faig broma. Que no vull que et creïs falses expectatives. A més, tu ets de dir les coses clares, no? Jo, sí. I tant, sí. Molt bé. Em caus massa bé per perdre't com a company de feina. Tu també em caus molt bé, a mi. Tinc ganes d'aprendre de tu, Marlí. Tens talent. És veritat que t'emportes els alumnes a la cuina a fer classe, de tant en tant? Sí, de vegades. M'agrada. Amics, eh? Amics, clar.